aquesta zona, la particularitat d'aquesta zona d'aigua que tanca la primera ronda, que tancarà també el play-off final al qual hi accediran els tres millors. Només ens queda un pilot per prendre la sortida en aquesta primera ronda. Company de l'Anquin a l'equip oficial Montesa, que recer. Que ahir s'enfugin a mi abans d'acabar, però Dougie Lampkin, que la mirarà evidentment d'acabar amb un 0. Diguem, si més com si... Més que ens xipxes ni tas, maig. Molta atenció a la cursa de Movistar. Cursa en paral·lel que inclou el salt d'alçada. Molta atenció perquè pot ser, no pot ser, serà, sens dubte, determinant de cara a saber quins són els tres pilots que es classifiquen pel playoff. Lampkin buscant el 0. 0. I veiem com surt d'aquesta situació. I tossam o soraca. En 5. Llàstima, aplaudiment per Takahi, s'enfugin el 20. Terza, to była sekcja numer 4 w kolejności, w finale będzie. Com estarà la lluita per la tercera plaça al play-off final? Antoni Bou classificat matemàticament també. Geroni Fajardo, atenció, només queda un passaport per la final. El podria aconseguir matemàticament Takahisa Fujinami. Evidentment queda només una zona. La puntuació màxima són 5 punts. Bé, Fujinami, i dèiem que amb 5 punts màxims a la zona de la cursa, 0. Perfecte. Si Fujinami fa menys de 15 punts, seria matemàticament pilot de play-off final. Si en fa 15, empataria amb Cabestany, sempre que fes 5 punts a la cursa. 0. Un altre 0 per Fujinami. Atenció, que és el primer 0. Ara aquesta... S'està jugant el passi al play-off final de Takahisa Fujinami. Té el play-off, de moment té un marge de 9 punts. Però si Fujinami es vegi al final, Hugo. És a dir, que se l'està jugant literalment en aquesta zona. Sempre que no falli a l'última. I dvie. Więc nawet gdyby zarobił jeszcze na tych trzech sekcjach piątki, byłby z Cabestanem. Więc... Amb un 5 i un 3. Amb el salt d'alçada incorporat. Que ha acabat Bou amb 8 punts. Que ha acabat Fajardo amb 13. Que Cabestany amb 20 punts. Veig que tot és estrany. Oni si fes tot el estrany. Facin els seus comptes. Però Fujinami ho té a la mà. No, uważaj, bo to jest właśnie ten moment, gdzie wszyscy piątku zarobili. Si, to się kompromisa Bartakejsa Fujinami. A moment s'ha basat sensacional. Fantàstic el moviment de Takahisa Fujinami. Jeszcze nie koniec. Déu-n'hi-do com estarà el play-off final. Màxima emoció amb les zones que canvien de sentit. Pràcticament totes es faran a l'inrevés. És a dir, que les referències d'aquesta primera ronda pràcticament no serviran quan els tres classificats lluitin pel podi de Barcelona. Deixa un peu Takahisa Fujinami en aquest tram de la zona. 3.
3. I ha acabat. Just ho ha posat. Ha acabat amb un 3, amb un 3 de Caïssa Fujinami. Marquen 5, 3 peces que estan a punt de produir-se en aquesta primera ronda. Fujinami perfecte, ja està al final. El replà que el deixa encara. Movistar no serà gens fàcil. Perfecte, perfecte. El 0, el 0 per Fujinami. Acaben 9 punts. Classifiquen a Caïssa Fujinami. Bravo, Fujinami. El segon millor recorregut d'aquesta primera ronda, el que acaba de signar. Tot esperant el cap. Compten també els pares de generals de la sala. La sortida d'Amkin Raga. Avantatge lleuger per l'Amkin. Per la part exterior, ja per l'Amkin. Salta, salta. El 0. Temps. Ja tenim de Caïssa Fujinami en aquesta zona número 1. Hem vist el 0 de Jeroni Fajardo, el japonès volant. Primer cop que Fujinami es fica en un play-off en aquesta edició 2007 del Campionat del Món de Trial Indoor. També el primer cop va Jeroni Fajardo. Déu-n'hi-do, Fuji. Temps. 0. Temps. Complicat per Jeroni, sama 5. Llàstima, aplaudiment, aplaudiment, Dani. Temps. Déu-n'hi-do, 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 Mario. La baixada realment molt difícil. Molt, molt, molt. Increïble. La precisió, el salt. I ara veurem a veure per quina solució opta. Sembla que vol saltar des del darrere. Senyores i senyors, estan vostès assistint a un autèntic mestratge a Paratari. Temps. Temps. Ja molt alt aquest primer agro. Bé, opta per una solució una mica nova, saltant. I veurem una mica ara el Takahisha, quina opció agafa, si realment el Jeroni li ha faltat poquet, no? Situació compromesa per Fujigas. Lluitarà la zona, lluitarà la zona. Exhaurit en minut de temps, però lluitarà la zona fins al final de Caïssa Fujinami. 5. Llàstima, llàstima, el 5 amb l'Olimpia. Bé que surti Jeroni Fajardo. Fujinami, que recupera caiguda. Caiguda de Fajardo. Ha caigut Jeroni Fajardo. Seran per tant 5 punts per Fajardo. Tots dos pilots han tingut molts problemes. S'ha sortit molt aixecada la roda del davant i no poden apujar el càrter. Veiem si en Toni Bo és capaç d'haver pres una mica la lliçó i poder posar el cos una mica més endavant. Segon triomf total també a Barcelona. Ja només queda certificar aquesta victòria. Últimes zones per gaudir-ne del millor Toni Bou. Sí, sensacional va ser el que va fer l'any passat aquí al Palau Sant Jordi. Enguany Toni Bou no està tenint rival. És que el nivell que està pilotant Toni Bou és complicadíssim plantar-li cara. Ràpid i perfecte. Temps. 0.